Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles, amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. La vida de Brian, de la gran pantalla al Teatre Núria Espert, de la mà de la companyia local 4 Gags, ahir diumenge, 16 de novembre. Una representació de pràcticament 2 hores a sobre de l'escenari, més de 60 personatges posats en escena, una escena austera com la introducció de la representació ja ens avisa. Y lo vamos a hacer desde nuestro concepto del teatro barato, con los mínimos elementos escenográficos e incluso de vestuario. Com diem, durant pràcticament 2 hores hem anat seguint la vida de Brian, de forma com descriu la mateixa companyia, delirant, absurda, però divertida. Una comèdia que descriu a cop de risses la vida d'un desastre d'home que és confós amb Jesucrist. Una sàtira humorística dels Monty Python plena de gags. El Núria Espert acompanyada de suport multimèdia per fer-la més irreal i catalogada com a novetat mundial. 3D, LH. El espectáculo que están ustedes a punto de disfrutar será realizado en el nuevo y revolucionario sistema 3D.LH. 3D la hòstia. Al final, el reconeixement dels espectadors que van omplir el teatre va posar de relleu que l'humor de la companyia 4 Gags havia arribat al públic.